Una quinzena d'associacions agràries s'uniran en una protesta sense precedents el 3 de juny tallant les fronteres entre l'estat espanyol i França. Els talls es realitzaran en diversos punts estratègics com ara el Pertús, Irun i el Coll d'Ares amb l'objectiu d'exercir pressió davant de les eleccions europees del 9 de juny. La protesta començarà a les 10 del matí i de moment es preveu que duri unes 24 hores, tot i que no es descarta que s'allargui més dies. La coordinació entre els pagesos d'ambdós costats de la frontera permetrà realitzar els talls de manera simultània. Les principals demandes dels pagesos passen per aconseguir una major seguretat alimentària a través de les clàusules mirall i eliminar els impostos de l'energia que afecten als productors agraris. La falta de compromís dels governs autonòmics i estatals en aquestes qüestions ha motivat la mobilització del sector primari, que se sent greument perjudicat per les polítiques actuals. La protesta compta amb el suport de diverses associacions agràries de tot l'estat espanyol, així com el moviment independent francès a França. Els pagesos insten els governs d'ambdós països a iniciar negociacions per abordar les seves demandes i trobar solucions satisfactòries que permetin garantir la viabilitat del sector agrícola i la protecció dels consumidors. Els talls a les fronteres tindran un impacte significatiu en el trànsit de persones i mercaderies i s'esperen importants congestions i retards. Es recomana als viatgers preveure els seus desplaçaments amb antelació i buscar alternatives si és possible. Aquesta protesta posa de manifest la greu crisi que travessa el sector agrari a Europa i la necessitat d'adoptar mesures urgents per garantir la seva sostenibilitat. Els pagesos reclamen un tracte just i un reconeixement del seu paper essencial a la producció d'aliments i la protecció del medi ambient.